A canviar de tema, parlem ara de territori. Territori. Bé, doncs jo crec que al País Valencià la gent s'està començant a donar compte de que ja no se pot més, de que així ja, o sigui, això de mirar al voltant i no veure més que urbanitzacions i camps de golf i urbanitzacions i camps de golf ja té un límit, no? Crec que a més tot el que ha passat s'ha gestionat molt mal, el fet de que no s'hagi mirat mai a més si n'hi havia aigua suficient, si no n'hi havia, vull dir, s'ha buscat el negoci fàcil i l'enriquiment molt fàcil i això no és bo, no és una economia sostenible i no és bo de cara al futur, perquè al final és que estàs fent és destrossant el teu territori i després ja no n'hi ha marxa enrere. Tot això té que canviar i es té que parar i n'hi ha molts pais que tenen que parar perquè senzillament no són viables i com dia així ja no cap una rajola més. En fi, per això n'hi haurà que canviar al govern autonòmic sobretot, i després n'hi ha regles que des del govern central tampoc ens han deixat ficar, perquè n'hi ha regles que haurien ajudat, com és el fet com se va el fet obligar a que els camps de golf estiguen molt distanciats de les urbanitzacions i d'aquesta manera ja no es fa el camp de golf. Vull dir que com que en això de l'urbanisme especulador estan tots els colors, és molt difícil aconseguir normes eficaces des de l'Estat, des del Parlament, per a frenar aquesta especulació urbanística. Però, des de luego, el País Valencià no pot més. Hi ha molta gent en el sector agrícola que pensa que s'arriba a un punt final i que està apostant per això. Què els diries tu a aquesta gent? Bueno, és que el problema del sector citrícola és que ni el govern central ni el govern autonòmic s'han preocupat per ells. Jo crec que és un sector que ha estat completament abandonat. O sigui, el fet de que la taronja estigui sense arreplegar perquè el preu de venda és pitjor que el que te costa arreplegar la taronja és una situació lamentable. I que siga el nostre cultiu més important, com diu Enric Morera, que siga la Fórmula 1 del País Valencià, la taronja, i que estigui en aquesta situació, doncs denota una molt mala gestió per part tant del govern autonòmic com del govern central. Nosaltres proposem en el nostre programa un pla específic per als cítrics i preus mínims de venda, preu controlat de destí, i que garantisca que n'hi hagi una inspecció que controli els preus i també l'aglutinament de les cooperatives i fomentar l'economia social, i que n'hi hagi una protecció, ficar els mecanismes garantidors de que la taronja pot continuar, perquè a més la volem tots. Vull dir que és una d'aquestes coses que després se pentiríem molt, de que cada vegada desaparegueren més i més els camps de taronges que formen part no sols de la nostra alimentació, sinó de la nostra cultura, i és el nostre paisatge i tenim que protegir-lo. Volem la taronja, volem cuidar-la, i des de Bloc Iniciativa Verds tenim molt clar que tenim que estar ahí i ficar regles molt estrictes per a que els agricultors tinguin el benefici que se mereixen, sobretot pensant en les persones que estan ahí, que estan deixant-se la pell per a mantenir el camp viu. Com a contrapartida de lo que vostè dia respecte a la construcció, que podem estar d'acord que ha continuat un model especialment poc cuidadós en el medi i en l'economia en general, perquè si ho mirem des d'aquest punt de vista així no serà. El que passa que la contrapartida és que el paró de la construcció comporta l'augment de l'atur, no tan sols en la construcció, sinó de tot el que comporta connectat a dia d'avui. Sí, però això és culpa de que no s'està invertint... Això és el missatge que diuen uns altres. Però això és culpa de que l'economia s'ha basat molt en la construcció i no s'ha basat en el que s'ha de basar, que és en I+D+I. És a dir, l'objectiu de Lisboa i la mitja europea està a l'1,9 d'inversió en I+D+I. La mitja espanyola està a 1,2, que és molt lluny, molt lluny. I dintre de la mitja espanyola, els que estem més enrere som el País Valencià.
Així no s'està invertint en innovació, que és la base de la riquesa econòmica, de la productivitat, de que l'economia en els països, a més, desenvolupats, que es basa en mantindre una productivitat superior innovada, això no s'està fent. Crec que és el major defecte que s'ha comès i que se paga a la llarga quan diuen és que ara ve un moment de desacceleració econòmica. Doncs si s'haguera invertit més en I+D+I com se té que fer, la desacceleració econòmica es notaria menys. Hem introduït ja un poc el següent tema, que és sostenibilitat i medi ambient, i com em sembla que ja l'has introduït un poc, si vols comencem fent preguntes. Sí, el que vulguis està bé. Respecte al tema del medi ambient, una de les qüestions que està sent en campanya és el tema de l'aigua. De fet, hem sentit que Rajoy no acaba de contestar-li a Zapatero en el debat i que fa pocs dies en el debat sí que deia que agua para todos. La solució, si coincidim que fa falta avui a la Comunitat Valenciana, la solució per al bloc Iniciativa Verds, quina podria ser? Bueno, jo vaig veure el debat i va ser un moment àlgid, no?, quan li pregunta, però trasvase de l'Ebre sí o no? I Rajoy dia, les cuencas excedentàries, i no, però trasvase de l'Ebre sí o no? I no vull contestar, i l'endemà és que Camps en Alacant fent un míting dient que la primera pedra del trasvase la va ficar un govern del PP i l'última la ficarà un govern del Partit Popular. Estava mentint, perquè no ho tenen en el programa electoral i no ho tenen perquè no és viable. Primer, perquè no dona vots en Aragó, evidentment, i en segon lloc perquè la Unió Europea ha dit no als trasvassaments, que ja no es fa cap trasvassament més perquè no són sostenibles, perquè no són una opció per al problema de l'aigua, ho ha dit. Amb la qual cosa ja era una etapa del passat, l'etapa del present és que no se fan els trasvassaments i si no n'hi ha un finançament d'Europa és impossible que se puga pagar en els diners de l'Estat i a més no estaria autoritzat, amb la qual cosa no se'n pot fer. Vull dir que el que està fent el senyor Camps és enganyar als ciutadans. El trasvassament de l'Ebre ni forma part ni ho ha format mai de la nostra aposta per a solventar el problema de l'aigua ni forma part de les propostes de cap dels grans partits. En qualsevol cas, el tema de l'aigua jo crec que s'ha fet molta demagògia i s'ha fet molt de mal en aquesta qüestió i el que sí que no s'ha fet és invertir on se té que invertir. La depuradora d'Alzira s'ha estrenat ara quan se va començar a programar fa 10 anys. Les depuradores són fonamentals per a que tinguem aigua. Les canalitzacions, sense invertir, s'ha començat a invertir ara en aquesta legislatura. Reutilització d'aigües, se perd la majoria de l'aigua. Estalvi. Després, les urbanitzacions. El que no pot ser és que si realment no n'hi ha aigua i te diuen, la Confederació Hidrogràfica te diu no n'hi ha aigua i tu dius, bueno, jo faré així una urbanització de 3.000 vivendes, de 5.000, de 12.000 i dius, bueno, ni tens tanta gent en el poble vivint, perquè normalment a més són municipis que tenen 3.000 habitants i la planificació són de 12.000 vivendes, multiplica-ho per el número de les unitats familiars i no n'hi ha aigua suficient, no és raonable. Així s'han fet moltes coses mal quan parlem de l'aigua i després s'ha enganyat en el discurs dient que nosaltres hem sigut tradicionalment els que més hem estalviat. Doncs si no n'hi ha un govern que invertís en l'estalvi avui en dia, en tots els mecanismes que n'hi ha, no tenim aigua. I després està el tema del xúquer. El xúquer, ens estan agafant tota l'aigua de la Manxa Oriental per a fer els cultius, de cultius que allà no toquen, perquè són de regadiu intensiu, no toquen en aquesta zona perquè no tenen aigua, agafen l'aigua del xúquer, el xúquer cada vegada arriba en menys aigua, i això no es para. I n'hi ha una resolució del Congrés dels Diputats que la vaig presentar jo en una iniciativa per a que això se parara. I no han volgut parar-ho durant tota la legislatura, anant en contra del que ha dit el Parlament. I després d'això, quan arriba el xúquer, és un abocador. En molts puestos estan tirant tot els residus de les empreses i tot, estan anant allà i no fan res per solventar-ho. Se poden fer moltes coses, moltes, per a tindre aigua. I no fa falta destrossar el medi ambient, sinó que cuidar-lo.